L'Ajuntament ha presentat la campanya de prevenció d'incendis forestals d'aquest 2024, que comença aquest 15 de juny i que finalitzarà el 15 de setembre. Com és habitual, l'Ajuntament fa una crida a la prudència de la ciutadania per evitar situacions de risc i demanar la màxima col·laboració. Recordar que en cas de veure una columna de fum, s'ha de trucar immediatament al 112. Enguany, la campanya estrena dues novetats. En primer lloc, el nou contracte del Servei de Manteniment de Vegetació contra Incendis Forestals, que duplica el pressupost i els treballs de manteniment i neteja, així com l'extensió de les franges. Per altra banda, l'Ajuntament també ha impulsat una nova campanya de comunicació amb el lema «Protegeix-te, coneix les mesures de prevenció». L'objectiu és oferir consells d'autoprotecció a la ciutadania en cas de produir-se un incendi forestal. La campanya estarà especialment dirigida a la població que viu als barris més propers al bosc. Alguns dels consells d'aquesta guia, per exemple, és que aquells que viuen a una casa propera a una massa forestal tinguin cura de mantenir una franja lliure de vegetació de 2 metres i mantenir la teulada neta de fulles i branques seques. També recorden allunyar les reserves de llenya de la casa i emmagatzemar possibles combustibles en recintes ventilats i protegits. A més, en el cas de viure en una urbanització o en un nucli de població en contacte amb el bosc, tenim l'obligació de disposar d'un pla d'autoprotecció. Per aconseguir-lo, us heu de posar en contacte amb els representants de la vostra associació de veïns per treballar-lo amb el suport de l'Ajuntament. Tot i les darreres pluges, l'actual context de sequera i l'augment sostingut de la temperatura dels darrers anys han afavorit les condicions perquè es puguin produir incendis forestals durant aquest estiu. De fet, es calcula que a Collserola hi ha un 20% d'arbres morts a causa de la sequera. Per aquest motiu, la guia insisteix en estar previnguts i tenir a punt eines bàsiques com mànegues o destrals i alguna reserva d'aigua. Recordeu que en cas d'incendi són les autoritats les que determinen si hem de marxar de casa o bé quedar-nos al nostre domicili, ja que la mateixa casa pot oferir un bon refugi si tanquem portes i finestres. Per evitar arribar a aquesta situació, les autoritats aquest estiu demanen prudència i col·laboració. Recordeu, si veieu una columna de fum, truqueu immediatament al 112.